Aquesta cervesa artesanal es diu Més Clarís. És una realitat gràcies a una campanya de micromecenatge a través de la qual l'entitat ha aconseguit el finançament necessari. Demanar una Més Clarís, a més de pel plaer de saborir-la, comporta alguna cosa més. Consumiendo nuestra cerveza apoyas un proyecto con impacto social probado, en el cual nosotros formamos todos los años 80 personas, peleamos por contratos de trabajo y por derechos, ¿no? Eso es básicamente la base de Més Clarís y la cerveza suma eso. L'espai Més Clarís és la part visible d'un projecte que funciona des de fa 14 anys. Treballen a través de la inserció laboral per donar oportunitats a persones nouvingudes o en risc d'exclusió social. I ara, amb la cervesa, amplien el ventall d'oportunitats de formació. La cerveza tiene la ambición de hacernos más fuertes económicamente. Hacernos más fuertes económicamente implica maximizar impacto social. La cerveza lleva una escuela detrás y nos permite ampliar el rango de oficios en los cuales nosotros estamos formando. Hoy ayudantes de cocina y camareros, con la cerveza técnicos industriales, gestores de almacén, comerciales. L'elaboració d'aquesta cervesa i la formació es fan en col·laboració amb Birra 08, una petita empresa de producció artesanal de Barcelona. S'espera que el curs que formi els nous cervesers artesanals comenci al setembre.